La Comunitat Valenciana ha decidit prorrogar el seu marc de restriccions actual 2 setmanes més fins al pròxim 15 de juliol davant el repunt dels casos dels últims dies i recomana que es mantinga l'ús de la mascareta en espais exteriors. El president de la Generalitat, Ximo Puig, i la consellera de Sanitat, Anna Barceló, han comunicat aquesta decisió després de la Comissió Interdepartamental. La Comissió Interdepartamental ha aprovat la recomanació de que l'ús de la mascareta a l'aire lliure s'utilitza, tret dels espais de caràcter natural o de les platges. En general, pensem que és bo que la mascareta continuï utilitzant-se. És la recomanació que fa la Generalitat. Els que sí que pateixen canvis sobre les mesures actuals són els casals i seus festeres. A partir de l'1 de juliol ja no tindran horari d'obertura limitada i aquest dependerà de cada ajuntament. A més, podran realitzar activitats amb les mateixes condicions que l'hoteleria. Aquesta era una de les principals reivindicacions del col·lectiu faller de cara a la celebració ajornada de les falles de 2021 a principis de setembre. Les sedes festeres no van a tenir un horari d'apertura i cierre. Esta cuestión la tendrán que regular todos los ayuntamientos dentro de las propias ordenanzas que tienen sobre estos espacios y si contemplamos el que se pueda llevar a cabo una actividad distinta a la administrativa, que sería el consumo de bebidas o comida, es decir, asimilable a la restauración. El president ha anunciat també que s'avança la vacunació massiva dels joves d'entre 30 i 39 anys el dilluns que ve, 12 dies abans del previst inicialment. Amb aquest fren, la desescalada de 2 setmanes i l'augment de la vacunació, la Generalitat confia poder recuperar la situació de risc baix en la qual estava la comunitat des del mes de març. En 2 setmanes tornaran a revisar-se les mesures.